La rateta que escombrava l'escaleta. Hi havia una vegada una rateta que cada dia de bon matí escombrava l'escaleta de la seva caseta. Un bon dia, mentre escombrava l'escaleta, es va trobar un dineret. «Oh, quina sort!», es va dir la rateta. «Què em podré comprar amb aquest dineret? I si em compro ametlletes? No, que em faran caure les dentetes. I si em compro pinyonets? No, que em faran mal els queixalets. I si em compro un vestidet? Ui, no, que és poc un dineret». I mentre passejava per la Rambla, rumia que rumia a veure què podia comprar, va passar per davant d'una merceria i es va dir: «Ja sé el que em compraré, un llacet de color rosa que l'amor s'hi posa». I tal dit tal fet, va pagar amb aquell dineret al venedor de la merceria i va marxar contenta com unes Pasqües cap a casa seva amb aquella cinta de seda de color rosa que l'amor s'hi posa. «On em podria posar aquell llacet tan boniquet?», es va preguntar la rateta. «Potser al coll? Ui, no, que massa m'escanyaria. Al cap no fa pas bonic i a la cintura em serà petit. Ja ho sé, a la cua, de ben segur que em quedarà bé». I en veure's en el mirallet que li esqueia tan bé, es va dir tota presumida: «Ara sí que em casaré». Es va posar al balcó de casa seva, ple com era de flors, a esperar quin pretendent es presentava. No va tardar gaire a passar el primer. Era el senyor Gall, tan elegant i estirat com sempre. Quan va veure la rateta li va dir: ai, rateta, tu que n'ets de boniqueta, et voldries casar amb mi?» «Vejam quina veu feu», li va contestar la rateta. «Què et sembla? La meva veu no té preu, oi? Amb aquest escataineig no, que em feu venir mareig». I el senyor Gall, tan orgullós del seu cant, se'n va anar amb la cresta ben abaixada. Pocs minuts després va passar un ase i, veient-la també tan boniqueta, li va dir: ai, rateta, tu que n'ets de boniqueta, et voldries casar amb mi?» «Vejam quina veu feu», li va contestar la rateta. «Ui, fugiu d'aquí, que amb aquests brams crideu massa i us dono carbassa». Encara no havia acabat de marxar el pobre ase rebutjat, que es presentà un gos presumit i pretensiós, i com els altres no es va estar de dir: ai, rateta, tu que n'ets de boniqueta, et voldries casar amb mi?» «Vejam quina veu feu», li va contestar la rateta. «Ai, no m'agradeu pas, amb mi no us hi casareu pas». I el gos presumit, amb la cua entre cames, va tornar per on havia vingut. El senyor Porc, en veure el gos rebutjat, va pensar: aquesta és la meva, i va preguntar el mateix a la rateta. Ai, rateta, tu que n'ets de boniqueta, et voldries casar amb mi?» «Vejam quina veu feu», li va contestar la rateta. «Amb aquests grunys feu tremolar tota la terra, jo no vull pas ser vostra». Ja es veia sense marit la rateta, quan s'acostà un preciós i galant gatet que, tot picant-li l'ullet, li va dir amb una veu suau i melodiosa: ai, rateta, tu que n'ets de boniqueta, que voldries casar amb mi?» La rateta el va trobar d'allò més bufó, elegant i rodanxó. També li va demanar com feia la seva veu, és clar. La rateta va pensar que aquell so era el més dolç i agradable del món. De seguida va acceptar per marit el ben plantat gatet i van fer un casament on vingueren de convidats tots els pretendents rebutjats: el gall, l'ase, el gos i el porc.
Tots ben mudats, envejaven la sort del gat. També hi assistiren els seus veïns, la família Oca i els galls d'indi. Van fer un àpat suculent on tothom es va tipar d'allò més. Després del casament, la rateta i el gatet van anar cap a caseta. I heus aquí com el gat va començar a mirar i remirar la rateta, tot llepant-se els llargs bigotis i fent uns ronquets molt estranys. Allò no va agradar a la rateta i començà a desconfiar quan va veure com aquell gatet bufó s'esmolava les urpes i les dents. Llavors ella obrí la porta i, cridant escales avall, intentà escapar-se. Però el gat era molt més ràpid i amb una urpa la va caçar. La seva veïna, la senyora Oca, en sentir aquells crits, va avisar els gossos policia, que van arribar just al moment en què el gatet se l'anava a cruspir. La rateta, encara amb l'espant a sobre, va donar les gràcies a la senyora Oca. El gat va fugir esperitat, perseguit pels gossos, i mai més no se'n va saber res. I vet aquí un gat, vet aquí un gos, el conte ja s'ha fos. I vet aquí un gos, i vet aquí un gat, el conte ja s'ha acabat.